que sovint no poden esperar per anar al lavabo i que fins ara tenien uns 5.000 establiments adherits a la xarxa No Puc Esperar, que els deixaven passar sense preguntes. Només un de cada 4 els han confirmat que continuen oberts i amb el lavabo disponible per ells. Helena Soler. Són malalties que provoquen una inflamació del sistema digestiu i que normalment actuen en brots que causen diarrees fortes. Uns pacients que ara tenen problemes per allunyar-se de casa per fer coses quotidianes com anar a comprar el pa, com ha explicat a RAC1 el president de l'Associació de Malalts de Crohn i Colitis Ulcerosa, Àlex Amo. Perquè tu normalment al teu barri ja coneixes la persona que treballa a la fleca, la persona que treballa a la sabateria, no? I ja tens aquesta tranquil·litat de que ja et coneixen la teva situació de salut. El que ens comunica la gent és el patiment de que el seu cercle d'influència, o sigui, el radi de distància que es poden allunyar de casa amb tranquil·litat i amb garanties, s'ha vist molt retallat. Són bars i restaurants, però també botigues o oficines municipals. Alguns continuen oberts, però amb el lavabo tancat amb clau per por al virus. Cada establiment està prenent la seva posició. Hi ha fins i tot administracions públiques, ajuntaments, etc., que estan oberts però que tenen els lavabos tancats amb clau i que han rebut la consigna de no obrir. Insisteixen, però, que la millor solució seria una xarxa de lavabos públics, ara que n'hi ha al mercat que es netegen i desinfecten sols.